Els hem dit fa uns minutets que tornarem de seguida i assistem amb més clar i ras. Estem parlant del sector agrari, dels resultats de les diferents collites que hem abordat ja en aquesta primera part del clar i ras. I en el segon anem a abordar els problemes, que no són pocs, i de fet m'imagino que ens ho podreu comentar tots vosaltres. Parlàvem de l'ametla i del llaç que s'hi veu en porta Tere, enganxada a la seva roba, que ve ni més ni menys que a lluitar per la defensa de, precisament, des d'amelers que pateixen una situació complicada, no? Ja ho hem dit, en les gelades la pèrdua d'un bon percentatge de la producció, i a més, Tere, tenim el tema de la xilella, que ja ho hem abordat també en aquest mateix espai de clar i ras, que posa en perill en ocasions, i fins veurem fins on arriba, inclús molts més cultius que l'ametla i a moltes més comarques que les nostres. Sí, efectivament. A fecha d'avui, perquè jo sempre dic que parlar de xilella avui dius una cosa i a lo millor demà és una altra, perquè de fet ara estem esperant que isca la pròxima notificació. A nosaltres no ens agrada parlar de brots, perquè cada brot arrastra moltíssimes parcel·les i diversos municipis i diverses comarques, i clar, estem esperant les últimes mostres que van prendre la conselleria, que isquen publicades, perquè l'última notificació és del 9 de febrer. El 10 de febrer ja va anar escampant-se un poc i ja va eixir un positiu en Vall d'Alcalà. És a dir, que això és com una agonia, no? Estem així esperant a veure què és el que passa, i nosaltres continuem amb la mateixa. Nosaltres tenim claríssim que la destrucció que estan fent per part de l'administració, perquè jo no contemple que és una erradicació, s'ha demostrat, es pot veure, parcel·les triturades en el mes d'agost, ple de rebrots, perquè efectivament, no, com si no trauen les arrels, l'ametler és un arbre que en un pam d'arrel rebrota. Parcel·les tractades fitosanitàriament durant 3 voltes, hem vist nimfes de l'insecte vector, per tant, no és una erradicació el que està produint-se. A fecha d'avui, nosaltres considerem que és una destrucció, per tant, nosaltres continuem exigint un pla de contenció per poder conviure, buscar varietats resistents, però no per 176 positius que n'hi ha a fecha d'avui. És a dir, 176 ametllers que han donat positiu, van a triturar-ne 35.000 a fecha d'avui. Quan dic que la pròxima notificació, serà el percentatge serà molt més gran. Són xifres demoledores. Tenim a dos presidents de cooperatives de les nostres comarques. Així m'agradaria saber què és el que pensen tant vosaltres com la gent que forma part de les vostres cooperatives, Enrique. Jo no sóc un expert en xilella, evidentment. El primer que vas fer és anar a una reunió que, per exemple, va convocar la Unió de Llauradors, va fer alguna reunió informativa, i vaig anar a una que va ser en Benillova, i bueno, pues jo crec que va ser una reunió prou interessant, però el problema que jo veig així és que n'hi ha que parlar en prudència. Jo estic d'acord amb el que ha comentat ella, a mi em fa sobre una por que Déu, i des de llavors, si tu eres l'afectat, tu no voldries mai en la vida que el feren això, i això que de moment és l'ametler, perquè el problema és que s'escampi a 3 arbres. Jo no és per distingir, però l'ametler és un arbre de certa més o menys de creixement més o menys ràpid, però si això començarà a escampar-se les oliveres, les oliveres que hi ha així són centenàries i molt més, i què arribaria a passar, no? Això és a parlar de tremolar, realment. Per tant, a mi em fa molta por parlar així i parlar d'alguna forma foradat. El que sí que penso és que ha hagut segurament alguna falta d'informació al respecte. Per exemple, a mi em va sorprendre des del principi que no fos la conselleria la que fes les xerrades informatives, que és la que hauria d'haver-les fet des del principi, per almenys dient el que opinava. No sé, clar, quan entrava en imatges del que ha passat en Itàlia i en Mallorca, veus que la política de contenció tampoc acaba de funcionar, la política no tan radical. Però tampoc jo sé si aquesta radical funciona, el problema que jo tinc així és que jo no sé qui funciona. I és com tot, si jo sapiera que la política radical funciona, doncs dius, avant, però és que jo no sé si funcionarà, que això és un poc el problema fonamental d'aquesta qüestió. I si això no funciona, dius, resulta que damunt de tot el mal que he fet no haurà servit per a res. A mi l'altre dia vaig comentar ahir per un grup de friquis de meteo en el que estic, i tinc molts amics llauradors, i vaig amb un amic de Benimassot que està afectat per aquesta, i em va comentar precisament això que tu acabes de dir, no? Diu, bueno, ho trituren tot, ho desfan tot, i resulta que deixen les arrels i rebrota l'ametller, que rebrota de no res, això ho sabem tots, i bueno, això està en teoria encara, està infectat, si és que està infectat. Per tant, sabem de veritat què estem fent, o és que un poc anem... I això és un poc el que a mi em fa dubtar, no? Jo crec que no sé si està molt clar, i també pensé que, parlant clar, si això haguera entrat en Andalusia, o en València, en els cítrics,
l'actuació seria completament diferent, ho tinc claríssim. O sigui, no s'atreviria ningú a tocar, no m'ha dit la paraula, el que estan tocant així, perquè així és un poc això a gos flac, doncs tot són puces, no? I bueno, doncs així, total, vas a dir-ho així, no? Quatre abuelos, no viuen d'això quasi ningú, mira, total, doncs anem ahir, ahir no podem entrar a saco. Jo veig que pot haver alguna cosa així, que potser està fent-se bé, no ho sé, però jo crec que l'actuació està molt condicionada per les nostres característiques. Jo que estic obsessionat en el tema del tipus de professional que necessit, que no és professional, és un poc el que més es veu afectat per aquestes coses, no? I a lo millor, pues, clar, realment així, a la gent que no viu d'això, pues igual pensa, pues igual no es queixa tant, no? Perquè total, com no viu d'això, i a més hi ha altres cultius, i no viu d'això, pues igual no diu res, no? També inclús moltes vegades es planteja, no serà que n'hi ha molt cultiu abandonat i ahir és on també es produeix, per això és una altra. En els cultius abandonats algú està treballant i està fent estudis dels afectats, perquè en teoria, si pilla l'ametller més dèbil, tinc entès que pot afectar-lo més que si el pilla més fort. Això és el que van dir en algunes d'aquestes reunions. Els ametllers més dèbils són els que estan en els bancals erms, que cada volta són més. No? Jo, clar, és que al final la xilella és com una espècie de símptoma arrepentí d'un problema estructural molt més gran. I ahir és un poc on jo pues, està entrant-me la por, no? Clar, jo he tornat a dir-te, no? Si ens parla, tens amics i coneguts que està afectant els de pobles ja del comtat, no? I tu dius, pues així no és res, ells són redolins que van fent i si m'agarra a mi, què faig, no? O gent que en plena, a punt d'agarrar la collita li van deturar el melder i tot i amb meldes, no? Un any que n'hi havia bo de collit. És que és un tema, jo no tinc les coses clares, sincerament, no? Però el mal és molt gran i el mal paisatgístic, jo, el romanticisme en aquesta zona per l'agricultura és important, no? I el paisatge de l'ametller d'aquesta zona pues, és inigualable. No? I, pues, si, jo no, ni m'ha passat per ahir perquè em fa por passar, però m'imagino el que estarà passant, no? I és una cosa que no sé per on deixirem. Ara ens posa a tenir un poc més de llum, però abans m'agradaria saber, Hilari, què és el que pensen els associats de la cooperativa de Planes. Bueno, al final, allí encara no sofrim el problema, no mos han detectat. I que no arriba. Que no arriba. Però el tema, puntualitzar el que ha dit Enric, ni tu eres expert ni ningú. El tema de la xilella és una cosa... Ni tan sols és que l'erradiquen. Exacte, no. És que és un tema tan complicat que no n'hi ha cap de solució màgica. No mos la poden presentar perquè jo, com a tècnic, que com a tècnic i que has estudiat les enfermetats, al final no tens cap una raó lògica per a veure, bueno, això està passant perquè s'ha detectat ara, perquè ha vingut de Mallorca, perquè possiblement ja ha vingut en material vegetal, possiblement d'aquestes varietats que hem parlat tantes, de floració tardia, que han vingut d'altres llocs i tal, possiblement s'ha vaig aportat perquè jo, per mi, no és una enfermetat que tenim de fa poquet. Val? Està detectant-se ara pues, perquè va vindre lo d'Itàlia, després va vindre lo de les illes, i ara pues, ha arribat a detectar-se així, i s'ha detectat en ametller, i toquem madera de que no es detecte en cap de cosa més, perquè encara seria el mal menor, encara que si tu eres l'afectat de l'ametller, pues el fot molt que el destruïs que en la teva parcel·la o que el posen una quarantena o que el posen el que estiga per ahir. No? Entonces, clar, els nostres llauradors encara no és atocat molt bé, la veuen pues, com una cosa com si estigueren les illes, no? Perquè està el vall darrere i nosaltres encara ahir només tenim les plaques de zona d'incidència o d'influència de la xilella. De moment pues, encara la tenim a això, però sí que és de veres que s'ha produït ahir un moviment social per el tema de l'arranque, que evidentment paisatgístic és una brutalitat, però jo em centraria més com a llaurador, com si m'afectara i com a de la cooperativa de Planes, en que a mi lo del present està aplicant-se una directiva europea avalada per el Ministeri d'Agricultura, que la conselleria està aplicant. Bueno, jo al final les administracions funcionen per al seu lloc. Jo, a mi em preocupa més el dia de demà, és a dir, el futur d'aixes parcel·les. Què fem en aixes parcel·les? Perquè clar, el paisatge està ahí i el paisatge no podem deixar-se mort durant 5 anys, sinó que bueno, ja ens han informat que estan es començant a investigar per cultius alternatius, però necessitem més de l'administració que s'implique en posar una viabilitat de futur a la zona, perquè si no ens dona un futur país a gent que estan arrencant les ametllers, és a dir, l'any que ve què faig jo en aquesta parcel·la? Sí. Inclús està rebrotant, vale, però llevem estocons o el que siga, vale, però què fem l'any que ve en aquesta parcel·la? Què podem plantar? Perquè, clar, som llauradors, ens agrada l'agricultura, volem
plantar, no? Els deberes que han dit que ja estan investigant en olivera, estan fent les proves des de l'IVIA controladament, inoculant la xilella en cultius com el cirerer, l'olivera i tal, preparant a veure si aquests cultius la suporten i la subespècie de xilella, que és la que tenim així, a veure si n'hi ha una alternativa, perquè clar, és que tu al llaurador li tens que dir l'any que ve què pots fer ahir. Ell no vol veure el bancal desert, sinó tenim que donar-li una solució. Jo crec que l'administració el que té que fer ara és donar solucions. Per desgràcia, la Gilla m'ho ha tocat la loteria, la part més roïn de la loteria, pues, bueno, la tenim que suportar i veurem com vivim en ella, perquè al final hem d'acostumar-se a conviure. Jo no sé com serà, perquè si ho sapiera, ho diria clarament, però jo crec que ni jo ni ningú sabem el tema de Xilella, com abordar-lo específicament, no? Perquè no tenim la solució. El que sí que saben, a més, de moment, com estan abordant-lo, són els llauradors afectats, no, Tere? Que són els que estan ara en peu de guerra per a canviar d'una banda el mètode de control o d'erradicació d'aquesta Xilella i d'altra perquè fins ara els que s'han vist afectats, 35.000 ametllers, parlaves, les ajudes o les compensacions que van a rebre no els arriben per a viure, per dir-ho així. És que m'agradaria puntualitzar una sèrie de cosetes perquè, òbviament, experts en Xilella sí que n'hi ha en el món. N'hi ha, per exemple, una persona de referència en el CSIC de Còrdoba, com pugui ser Blanca Landa, que en el tema de Xilella és la número 1 en Europa. Pues, començant per ahir, aquesta és la primera persona que diu que n'hi ha que conviure en la Xilella. En el tema dels afectats, òbviament, els que fan ametlla, si les indemnitzacions, si s'han de sacrificar la zona del nord d'Alacant en el tema de l'ametller, per almenys que s'indemnitzi conforme d'humana. El que no pot ser és que han tret unes indemnitzacions que són irrisòries, són quasi una burla pel llaurador, i perquè, per exemple, en 6.000, fins a 28 anys, 6.000 euros per hectàrea durant 5 anys, òbviament no n'hi ha un pla de replantació encara, que jo a fecha de 20 no reivindic el pla de replantació, a mi m'agradaria que no llevaren els arbres que ja estan criats, perquè estem parlant de que això no són tomaqueres, vull dir, tu plantes l'hortalissa i pront tens el bancal ple de verd, vull dir, estem parlant de cultius lenyosos que costa molt de criar. Entonces, el llaurador realment el que reivindica és que no li toquen l'arbre bo, perquè a banda de que estan fent-ho malament, perquè estan fent-ho molt mal, que tots els llauradors saben que està treballant un bancal, traient totes les arrels i tot, després encaneixen al cap d'uns anys, vull dir, que intentant fer-ho bé encara queda algo, pues, imagina si ho fas malament, vull dir, destruir per destruir sense veure un objectiu, i que òbviament això ve avalat pel Ministeri i ve imposat per Europa, però dir també que n'hi ha una altra via, és a dir, Europa té dos vies, l'article 6 de la decisió europea marca el pla d'erradicació, i l'article 7 de la mateixa Unió Europea marca contenció. El que passa és que l'administració, en aquest cas la Conselleria d'Agricultura, va optar per el pla d'erradicació, i entonces ara n'hi ha, per poder canviar, té que sol·licitar-ho. I és on estem nosaltres lluitant, és a dir, nosaltres no estem en contra de l'administració per gust d'estar en contra, sinó perquè sabem que com a normativa europea, que la Conselleria sempre diu que és normativa europea que ve imposada, es pot imposar un altre, que és el pla de contenció. Nosaltres no m'ho han tret de la màniga, el pla de contenció. Entonces, com sabem que existeix, estem reivindicant-lo per aquest motiu, perquè no li vegem el sentit a una malaltia que, òbviament, conforme diu Hilario, no va vindre l'any passat. No és des de juny del 2017, els llauradors així ja fa anys que veien el ametller secava, però el que fa qualsevol llaurador, veu un ametller sec, que el talla, se l'endú a casa per calfar-se i ja està, i en reposa un altre. Vull dir, el que passa és que ara li hem posat una etiqueta, li hem posat un nom, val? I el nom ese, per desgràcia, és molt dolent, no? Perquè efectivament l'olivera, en el cas de la cepa quixita sí de Xilella, que és la S76, podria caure l'olivera també, val? És material susceptible, no és tan dràstic com la pauca, que és la que va afectar a Itàlia, però l'olivera estem ahí en la línia del bien i del mal. Esperem que no isca, esperem que es mantinga, i clar, nosaltres considerem que està escampat, però no és perquè va escampant-se, sinó perquè ja estava escampat, això d'antes. I ara, clar, vas fent analítiques i, pues, clar, van eixint-te'n.
A banda de la xilella pel que és ara, a hores d'ara afecta únicament les amelers, però com han dit els nostres tertulians, pot afectar altres espècies i això sí que seria catastròfic. Espècies d'arbres, de llenyoses. Quins són els, o quins ubicaríeu vosaltres com altres dels problemes que pateix el sector agrari a les nostres comarques? Hem parlat de la sequera, però segur que teniu una llista ben ampla. Bé, és una pregunta que seria molt llarg, no? Però bueno, en principi jo crec que és un problema també inclús estructural d'atenció al xicotet agricultor. Així, per exemple, les polítiques que s'han ideat des d'Europa han pensat molt en l'agricultor professional. Així l'agricultor professional no és majoritari. És de veres que jo penso també que l'agricultor professional té que tindre més premi perquè viu d'això i per tant té una dependència. Però així, per exemple, n'hi ha molt d'agricultor que, com diu ell, de segona activitat, de cap de setmana. Jo de fet pues, sempre estic obsessionat amb aquest tipus d'agricultors perquè és un poc en la meva tesi d'investigació va ser sobre aquesta qüestió, però a més ho he viscut des de ma casa. Uh-huh. I d'alguna forma, aquest agricultor, quan jo vaig a voltes a congressos de geografia rural per ahir, quan comptes el que fem així, pues, és un poc jugar a ser maseros o jugar a ser jardilers del camp. Però clar, així la funció productiva no és l'única important. Així estem fent una funció, per exemple, jo pense tot això que està destruint-se provocarà una major erosió del sol, una major repercussió de les riuades en la costa. El nostre paisatge tradicional, que són els nostres bancals, té una funció paisatgística i ambiental bueno, que jo crec que ningú la té clara ni la sap valorar, però així simplement el que han fet han sigut dir poc a poc anem a llevar subvencions dràsticament al que produeixi poquet. I bueno, així ha afectat seriament. Això és una cadena. Al començar a reduir les subvencions, l'agricultor s'ha vist que no li interessa declarar les produccions. Per tant, les produccions les venen negre. Perquè com ja no té que treure subvenció, això sobretot del tema de l'olivera, no? Jo et parlo concretament d'aquesta cosa i vaig a parlar de més molt clar. Quan no tinc que treure subvenció, no m'interessa, perquè damunt, si jo tinc, diguem, faig 200 quilos d'olives i les declaro, encara que siguin per oli per a mi, això em figura com a segon ingrés. Com em figura com a segon ingrés, jo tinc que fer la declaració de renta obligatòriament. I tot el que no m'havien retès de la meva declaració principal, encara que sigui una pensió de jubilació de merda, vaig a parlar-te així de clar, pues resulta que després en fotran 200 euros o 300 o 400 burraes de fiscalment, com si t'haguessis de guanyar, saps, una cosa que dius, però en quin món estem, no? O sigui, i això és una reforma fiscal que aquest govern podria aplicar perfectament. El fet de simplement una segona activitat que no és res. Clar, què està fent la gent? Evidentment, fugint i anar a... Vaig a dir-ho també clar, les cooperatives són les més perjudicades, perquè les cooperatives ho fem tot en blanc, no fem res en negre, ho fem tot declarat, com hem de fer, tot és el còmode d'anar-te'n a almassares privades o altres, no dic que totes ho facin, però alguna sí que ho fa, o a vendre-ho, i clar, això fa que pues, tot, com dic, la cadena va manejant-se i al final pues, la repercussió és que l'abandonament agrari també va a més, perquè tu jo et poses en el paper d'això que estic dient, un pobre jubilat que guanya 500 euros al mes i que com ven 100 quilos d'olives, que són per l'oli de sa casa, per consum, les he de declarar i ara, de què estem, és una broma això o de què estem parlant? I això, que quede clar, no, resulta que al final resulta que de les olives no paga molt, però al tindre que fer la declaració, totes les retencions que no li havien aplicat, les apliquen de cop. I jo sempre penso, tan difícil és arreglar això, és un tema fiscalment, jo no entenc este problema, com no es pot aplicar alguna llei racional des de l'Estat que canvi aquest sistema de recaptació fiscal que crec que està un poc en el fons de tot. Quan abans, a pesar de tindre això, cobraves una subvenció, doncs amb tot se'l podia compensar, però ara no el compensa. És com el tema de segurs, no? Jo sempre he defensat de segurs, encara que no sempre han funcionat bé, també ho tinc que dir, també penso que en el tema de segurs ningú assegura. Ningú assegura per què? Perquè veu, encara que estiguen molt barats, la Libera és un segur baratíssim, que val la pena, encara quasi que no passa res, però clar, al final resulta que també és de veres que no sempre funcionen i que a vegades van com ahir de forma cicatera buscant a veure si no, és que no has perdut tant com tu dius, no? I al final pues, la gent pues, torna a dir, jo optimista, no, en aquest moment no estic, no? Home, suposo que a pesar de tot pues, la gent va aguantant per amor a la terra. Al final, si fora per raons objectives, n'hi hauria molta menys agricultura de la que n'hi ha. Al final la gent aguanta per raons pues, d'apego a la terra, realment. Si no és... Però clar, una xicoteta
A voltes, jo ho parlo, no, no és ja que t'ajuden, sinó que no el molesten. Correcte, sí. Arriba inclús a, una, a les dues coses, no? No sé què penseu, perdó, per la... I el respecte també al treball que sí, fas. És a dir, sí, el que tu has dit, i quan has dit 800 euros, i molts de 600. Bueno, és un dit. Perquè al final els agrícoles, els que pagaven l'autònom agrícola de fa uns anys, pues com era mon pare, tal, cobraven 600 euros. I 600 euros, evidentment, el que parlàvem antes, un llaurador no es jubila fins que es mor. Perquè el llaurador a 65 anys deixa de pagar i recibeix esos 600 euros, però no acaba d'anar, va tots els dies al camp perquè... Primer perquè ho necessita, perquè ho viu internament, que és una passió. I després perquè té que continuar treballant, clar, perquè no pot viure. Clar, econòmicament. Econòmicament, i això és aixina de dur, però bueno, no és que es trau molt, però el que es trau... Però doncs, quasi trau més que antes, perquè clar, té el, correcte, aquesta cosa fixa. Correcte. Sigui de la jubilació d'això, del textil, perquè té el meu cas, no? De, perquè la jubilació a voltes no és la granja, sinó l'altra. Però entre una cosa i l'altra resulta que quan es jubilen es troben que quasi estan millor durant 10 o 15 anys mentre sí, aguanten. Mentre aguanta el cos. Que antes, inclús, perquè tenen un poc l'ingrés fijo més el poquet que van traient. Però clar, que no el vinguin ara després a fotre d'aixos palos que el foten, perquè clar, no, doncs pues mira, doncs pues vaig, jo me'n vaig de la cooperativa, me'n vaig a vendre-ho a qui siga. Clar, dius, això, doncs, pues, moralment la veritat és que estàs en este món afecta. Sí. En efecte, és una cosa delicada de tractar en una coseta tan curteta de temps, no? Però, evidentment, en la zona més d'aquella de pobles xicotets i tal, pues, és més complicat encara que, potser, en Cocentaina, sí, sí, que, sí, que, perquè allí la veritat és que és molt transversal, això. Sí, és dir, sí. Ni la gent està anant-se'n dels pobles i venint-se'n més o menys als pobles més grans o ciutats, com Alcoi, Cocentaina, Muro, tal. A més, bueno, tenim hàndicap de que és molt difícil treballar, difícil. Som una bancaleta molt, molt xicoteta, molt de desnivell, mecanitzar, molt complicat de mecanitzar, molt treballosa, la rentabilitat cau molt, per tant, és complicat. Evidentment, no és potència aquesta segona activitat, és a dir, encara li se posen traves a que la faci la gent, no? Llavors, hem d'anar en compte perquè allí queden molt poquets agricultors professionals i... Que són importants, que n'hi ha, té que haver un nucli sempre. De però vaig a contar ara una anècdota allí que m'ho ha passat en Planes s'han quedat ara sense tendes, ara han tancat totes, i la cooperativa vol posar-se al dia posant una tenda perquè és que tenen que donar servicis que no donen altres. Encara que econòmicament no siguin rentables, doncs Planes ha perdut en els últims 5 anys el 12% de la població. En 5 anys. El 12% de la població és una barbaritat. Però és que encara més, més del 50% de la població té més de 55 anys. Per tant, el futur és negre. O es donen solucions, però més transversal, no sols agrícoles. És a dir, s'ha de fer inversions agrícoles, s'ha de fer potenciar un poc l'activitat de la zona turística, paisatgística, pues que arriba gent i que tinga ganes de fer allí nous negocis, xicotets negocis, tipus tradicionals, perquè no es poden fer allí empreses, no hi ha polígons, tampoc interessa, vull dir, és una zona determinada per unes coses. Si no s'aborda aquest tipus d'actuació un poc transversal i més integral, jo crec que el futur de la muntanya d'Alacant, em centro jo en aquella zona que és sí, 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 la zona de poblets més xicotets, és molt negre. Molt, és molt negre. Tere, tu tens l'últim torn de paraula, ja portem un bon rato, com dia Enrique, si ens posarem a avaluar punt per punt, podríem pegar-nos així hores i hores sense parar, però quins són els principals problemes i també les principals solucions, com també han proposat? I a veure si puc intentar donar una pinzellada de lo que han comentat ells. El tema, per exemple, d'aixes opcions, de coses que es puguen fer i tal, nosaltres precisament el 14 d'abril en Alcoi es farà una primera jornada. Anem a col·laborar en una empresa que es diu Buscatierres, que l'objectiu és fer un banc de terres abandonades, intentar fer una bolsa de treball, perquè efectivament en el camp tenim problemes de mà d'obra. Ara vindrà la campanya a la cirera i la gent ja està comentant-nos, amb nosaltres com a organització agrària, teniu gent per poder treballar? Perquè clar, el tema laboral ja el vam tocar l'any passat, en el tema de les inspeccions, la gent cada volta més, independentment de que estan burocratitzant el pobre llaurador, que si quaderno de camp, que si està, té que estar apuntat al Regepa, és a dir, en que tinga dos bancalets, vull dir, té que
a banda de la fiscalitat, vull dir, la part administrativa, vull dir, és increïble en el tema actual. Entonces, nosaltres anem a intentar col·laborar de la mateixa manera que sempre estem al costat del llaurador, intentant oferir-li tots els serveis, tant en segurs agraris, que a fecha de ara, per exemple, estan en vigor els de la cirera i els de l'olivar, estan en vigor encara per poder-los contractar, i ara en l'empresa esta anem a veure si podem col·laborar, fer una sinergia ahí, perquè òbviament el tema d'eliminar els camps abandonats seria donar puestos de faena, eliminar problemes d'epidèmies, com el tema que tenim ara, el tema de la xilella, que és, això és un reservori per insectes i per tot. Entonces, nosaltres, tot el que siga el poder facilitar-la i apoyar al llaurador de la zona, siga xicotet o siga gran, òbviament nosaltres com a Saja Alacant hem d'estar ahí. L'objectiu de Saja Alacant és la defensa del llaurador alicantí i de la muntanya d'Alacant, per supost. Bé, això és més o menys, ja veuen el diagnòstic que fan persones que estan en contacte de primera mà amb el sector agrari de les nostres comarques, de la Sierra del Collar, el Comtat i la Foia de Castalla. Enrique Moltó, Hilari Calabuig i Tere, no recordo ara mateix el teu cognom? Alemany. Alemany, correcte. Jo sabia que algú raro anava per aquí. Moltes gràcies a les tres per haver estat així amb nosaltres, per haver posat un poquet de llum en tot aquest tema, que, com es dic, afecta un sector important de les nostres comarques, no només a nivell econòmic i de la gent que treballa, tot i que no siguin professionals en ell, sinó també a nivell paisatgístic i mediambiental. Esteu convidats, com sempre, en futures ocasions per a tornar a abordar-ho. Esperem que amb millors sensacions, totes paregudes a les de la campanya de l'oliva, per exemple, seria un bon balanç. Estaria molt bé. Moltes gràcies a tots. Gràcies a tu. I vostès no se'n vagin, perquè com cada nova edició de Clar i Ras anem a clausurar-la amb una entrevista. Avui no va ser diferent i anem a parlar de coses interessants que afecten, en aquest cas, a la Vila d'Ibi. Fins ara.